Fácil e eles não partilham.
cubanas. El concert de la ciutat va comptant persones dins la sala principal. I avui suporta una mostra itinerant d'un poc a salta que fa massa quadres. Yeah.
12:15. Nostàlgia, a veure si vaig més cap endavant, que abans venies a la primera fila i ara te quedes aquí darrere. No, guapo, no, tu i la teva amiga veniu més cap endavant. Ah, sí, m'agrada. Quan ens haig de venir, i ara que també la vergonya, o què? Bueno, és per res, que... Bueno, m'he de petonets, ja... És que tardo la lletra després.
cosa que no em passa mai. Anem a fer un recordatori i una dosi de nostàlgia vola avall a ritme de disco rock. Thank you.
entre quatre bons amics i el sol ens pica fort de que cap a mig matí. Ai, de tu ja no hi conec, fa dies que no li posa'm en un altre aquí. Me'n vaig prou ara a mi, mentre el va fer tancat, me'n sumo la dignitat. I som aquí per fer memòria, en fons fem molt de cas o gent. Si fins, i t'escolta el temporal, en tu
l'estil de dos vivents, ha passat tot per davant. A la platja dels records, imagino tot tancat, l'hora xiu de 15 cots, un venedor valencià. Que ja cura l'aire del meu filme, va dormir a un llarg serenament, que ja aquell somni d'entre nos. Som-hi! Se com marca la nau, la tocada s'esquas, s'arregla la fa.
seu nome e aquele que ela adora.
muchas gracias. Sento, peço,
Joan Reig, que diu... Fes-me ser molt bé, que t'has de posar demà. Joan va respondre. Per mostrar que encara penses, o només ser una anúncia pura. Gràcies, adeu-siau. Atenció, molt bé, molt bé. Està pujant, està pujant, està pujant. Ja quasi que ho té, ja quasi que ho té. Ja ho té! És Laura del Col·legi. Aquí Linyola, aquí Laura del Col·legi. Fixeu-vos una cosa... Bueno... Se m'acaben les paraules. Laura del Col·legi. Doncs res, doncs penseu que... He d'explicar una cosa que és una mica... No, sé, no et sàpiga greu, vale? No et sap greu. Bueno, doncs l'Àlex, el que està allà venent les samarretes, fa 3 anys va conèixer la Laura del Col·legi. I com podeu comprovar, perquè crec que les imatges valen per si mateixes, va haver-hi un feeling. Va haver-hi un feeling. No, no ho pots amagar perquè ho sabem tots, hi ha fotos. El Facebook surt. I llavors, doncs, la cosa va anar més enllà, fins que un dia... La Laura va deixar a l'Àlex per un tio de Mollerussa. Esta és la història, i és la història. Va explicar la mateixa història, ja, pare, ja. Va ser que era un paio que tenia quartos i, bueno, i estava... Tenia una tableta de xocolata. Para allá, home, para allá. Bueno, total, que... que ja està fet pols. Llavors, si podeu anar a comprar les samarretes, ens agrada. Bueno, però nosaltres no ho feu, nosaltres estem forrats, tenim un sou de la Generalitat que ens subvenciona cada mes, però ho fem per ell perquè està fotut. Per què no el vas a veure una estona? Vas una miqueta? Doncs molts petonets, eh? A Laura del Col·legi! Una nova estrella nascut al firmament de Ponent. No em facis mal. Vale, aquí no ve. Que no m'hi lliga l'abric i el jersei, que a vegades faig riure de tant que m'espanta. Estimo el drac de vegades, he perdut les ulleres a fer, que si mires el xing i les passes de cap. Segons els estudis d'un senyor savi, som el que estimem. Tens un bigotet de vi i amb un llavi, potser és el moment. Després vaig pensar que aquell ull que forma de les llibres puja, que guanyar-ho de llocs on no he estat, i de llavis que mai no he estat, que el cap d'una s'escarga bé dos de l'uixa. A la ràdio parla un altre cop.
Oh,
Ja que us fiquem al camp i d'aquí tres dies serem independents, potser que fem un homenatge sentit a una persona i una dinastia que trobarem molt a faltar, que és la dinastia borbònica. Sisplau, un aplaudiment a la dinastia per aquests reis tan campechanos que hem tingut des de sempre i que han fet tant per Catalunya, sempre vigilant per naltros, i un far de pencar, un far de pencar, sí, sí, perquè se'n van a Mallorca i no van a passar el rato, no. Van allà i agafen un iot i el treuen a passejar i pesquen. No sé què pesca, però alguna... el rei alguna cosa pesca segur, sempre. I si no, sembla que hi ha a caçar rinocerons amb la... Bueno, és igual, deixem-ho córrer. La qüestió és que anem a fer un recordatori emocionat a l'estat espanyol en les seves últimes estertors, ja que li queda. Dir-vos que, sisplau, que ens estimem molt com a cosins i que ens veiem de seguida, qualsevol dia. Veniu quan vulgueu, sereu benvinguts, i mentrestant anem a despullar-nos tots integralment. Aquest és l'últim. Això és una cosa, vull dir, que és opcional. No perquè t'hagis una mica espantat, però és, si ho vols fer, i si no, no, perquè ara refresca una mica. No, jo tu et veig perquè te veig que te despullaràs, te veig. Veig perquè... Bueno, doncs qui es vulgui despullar, que es despulli, perquè anem a fer una cançó que és un homenatge... Al final ja de l'estat espanyol. Això es diu Jo! Jo ho sé. Sé per collons cap de l'estat teniu tot fet. Només pot ser fill de papà fer-ho tot bé. Sí, senyor! El que li sabies trifat sempre trobat. La moto quan no tots anem tan avorrit d'estar envoltat per una canya de becots sumant infalibilitat com un cacic i un victe fotre un pulver amb la total seguretat de que el xiquet tindrà el futur en caminar tenir un porcel per acudar-me a defensar fer el discurs que ben sé que m'aplaudirà
està embrutat per una colla de llavors suant infalibilitat per un cassi complicador. Samarretes amunt! Sé que som iguals de la llei, perquè collons jo mai podré ser rei, podré ser reivindicar el que em va col·locar on soc sense parlar. Res que no sigui l'espanyol i viatjar molt, sigui oficial o per plegar, és necessari. La Suïssa s'esquia molt bé, tan avorrit està envoltat per una colla de llapots, suant i fan i voluntat, com un cosí com dictador. Vinga, amunt! Sap que som iguals davant la llet, perquè collons jo mai podré ser rei, podré ser rei. Som un republicà! Tan avorrit està envoltat per una colla de llavors suant i fa l'humilitat com un cosí com Sous-titrage Société Radio-Canada.
Super mia,
Bastilla. Jaume Penya toca la trompeta. I Oriol Cursó toca el saxo i altres coses pel cor. Els teclats tenim a Joan Pau Chaves, el mestre. El baix, fins que es jubili, tenim a Fali Cáceres. She's only